2025, un any més. A les comarques valencianes no ha sigut un any qualsevol. Podríem dir que ha estat un any de terratrèmols polítics, de protestes que han omplert places, de debats que han trencat els límits preconcebuts, un any on la llengua, la llar, la informació i fins i tot la política més global han plantejat reptes colossals també així, a casa nostra. Des de la comarca científica no ens conformem en veure què ha passat i volem entendre el per què i el cap a on. Volem analitzar les forces socials, les tensions i els canvis que definissin la nostra realitat. I per a fer-ho, vos presentem este capítol, Adeu 2025 o la 2026. Analitzarem amb una mirada politològica i sociològica la dimissió de l'any, la crisi d'habitatge que ens treu el son, el repte de tindre una societat civil forta contra les injustícies, les mobilitzacions sense fronteres, una votació pel valencià plena d'esperança i el que ens espera el proper any. Bé, doneu-li like si vosaltres també penseu que hauria de ser de sentit comú ser optimistes respecte al futur i comencem. De sentit comú. El podcast de la comarca científica. Molt bé, ja tenim així a Natàlia i el nostre convidat en este capítol de Sentit Comú. Natàlia Garcia avui m'acompanya, és membre de la comarca científica, politòloga, sociòloga per la Universitat de València i de la comarca de la Vall d'Albaida. Què tal, Natàlia, com vas? Molt bé, moltes gràcies i estic molt emocionada per estar ací per primera vegada. Mos portes algú, veritat? Sí, porte algú. Ell és Òscar Garcia, un científic social apassionat per la investigació i l'aprenentatge continu. Graduat en Sociologia i Ciències Polítiques i té un màster en Política Econòmica i Economia Pública per la Universitat de València. Actualment és codirector del projecte de divulgació política anomenat El Politoloco, que compta amb més de 40.000 seguidors a Instagram. Com estàs? Pues res, moltes gràcies per convidar-me i molt il·lusionat per estar ací. Molt bé, doncs per a trencar un poquet el gel, quina valoració politològica del 2025 feu des del Politoloco? Una pregunta un poc general. Pues ha sigut un any intens en tots els sentits, tant del plano més local, nacional i internacional. I és un poquet un any d'incertesa, jo diria. En el plano local tenim l'efecte de la Dana, els canvis polítics que han desencadenat en la dimissió de Mazón. En el nacional, un govern inestable que no té capacitat de govern, i en el plano internacional, amb la tornada de Donald Trump a la Casa Blanca, pues, una incertesa general i una ansietat per saber què farà el senyor Taronja d'aquí a 2 dies. Entonces, pues, moltes emocions. Molt complet. Total. Molt complet, molt general. Per això anem a intentar aterrar pues això, el que ha passat en les comarques valencianes principalment, encara que la tendència global ens afecta. I hem estructurat este capítol en 6 blocs. Anem a intentar tractar-los tots d'una manera bastant profunda amb tu, Òscar. La primera part, el primer bloc, és la dimissió de l'any, que hem titulat en l'editorial, que és la dimissió de Mazón. I amb tu volíem analitzar principalment pues, que ens digueres com és la salut dels moviments socials valencians en l'actualitat i quin paper creus que han jugat en la dimissió d'Amazon. Pues, hombre, jo crec que en relació sobretot a l'organització post-Dana han tingut un pes i una força espectaculars amb mobilitzacions tots els mesos sense cap falta, i han sigut sense cap dubte pues, l'espenta que ha fet possible que finalment el PP de forma interna decidira espentar a Amazon perquè no volien en cap circumstància fer-ho des del principi. Llavors, sense aquesta organització popular haguera sigut impossible i ha sigut també admirable les persones que no han desistit en reivindicar la necessitat de que un personatge com este no formara part de la cara visible del nostre govern, tot i que encara queda molt per millorar. Òbviament, el tema de la mobilització ciutadana ha sigut fonamental. Molta gent adjudica més aquesta emissió al funeral d'estat, no? Però jo crec que això no hauria sigut possible sense aquesta força ciutadana que ha estat, com bé dius, Òscar,
mes rere mes Mm. manifestant-se. També volíem preguntar-te sobre el tema de la salut dels partits polítics, perquè així, òbviament, ha passat factura a diversos partits polítics. Volíem preguntar-te un breu anàlisi de com veus el panorama actual a nivell valencià. Pues, a veure, en termes generals, la dreta, pese a ser la que ha gestionat la Dana, segueix ben forta. El PP, per motius obvis, ha baixat, tot i que segueix sent la primera força política, el qual és prou sorprenent. I l'únic trasbàs de vots real, bueno, ara Compromís està pujant una mica més segons algunes enquestes, però eh, segueix sense ser gran cosa. El trasbàs de vots real ha sigut del PP a Vox, que és sorprenent quan és el partit que ha recolzat Amazon en tot moment, més encara que el PP nacional, el qual no sé jo, les persones si no són conscients de si no t'agrada Amazon perquè te'n vas a Vox, que és literalment el mateix. I llavors també em pareix curiós no, el PSOE valencià que ha, bueno, Pedro Sánchez ha optat per l'estratègia de traslladar ministres als partits regionals per a intentar, no sé, donar-li certa impuls, com si fos una estratègia que li va funcionar en Catalunya i es pensa que ja pues, li funcionarà en tots els llocs. Per ara no s'està veient que això funcioni amb Diana Morant. Parles de l'exemple d'Illa, no? A Catalunya, per exemple, que guanyen les Sí, eleccions exacte. catalanes. Que jo crec que era un context Mm, particular perquè veníem del Covid i sí que va guanyar gran importància Salvadorilla mm. amb aquella pues, protagonisme que va tindre. És prou diferent, sí. I respecte a aquesta crisi de... Clar, alguns analistes, alguns politòlegs pensen que pot haver una crisi de bipartidisme que se pugui agreujar i bueno, vegem també l'auge d'esta tercera força política actualment, que és Vox. Creus que això és una cosa puntual o ja creus que pot ser que s'hagi estabilitzat i que siga part del nou sistema polític que anem a viure a partir d'ara? Bueno, jo és que després de els, els canvis polítics dels 2015 i tal, que es pensaven que el bipartidisme havia acabat i pues, van veure que no era així, jo ja sóc molt eh, més Open. mesurat a l'hora de dir que s'ha acabat el bipartidisme, la capacitat que tenen els dos grans partits de ressorgir de les cendres és, pues, la veritat que espectacular. Llavors, està pujant molt Vox, està pujant també a nivell nacional, a València més per l'efecte de la Dana, però jo no m'animaria a dir que s'ha acabat el bipartidisme. Mm. I per I últim, per sí, puc Natàlia. preguntar una coseta, ja que el tinc ací, perquè trobe que al principi de tot el de la Dana, podíem palpar un desencantament en el PP, en ajuntaments, més això a nivell local. Creus que on podrem veure més el fracàs del PP és a nivell local o que ja no té tant de veure amb el partit, sinó que canviaran a la persona que gestionava i punt? Jo crec que si hi ha descompte local, el partit té molta facilitat per a substituir cares i que tot serà igual. Sí, és que igual. No, més enllà de moments concrets o llocs concrets, jo crec que no s'hauria de veure un desencant tan generalitzat a nivell local tampoc, però ho haurem de veure. Tu, Okey. tu així, Òscar, creus que, recollint un poc la pregunta de Natàlia, creus que Amazon ha servit de cap de turc i s'ha centrat molt en la seva figura política, no tant com el partit o la gestió d'un partit polític en concret? Sí, sense cap dubte. Bueno, a veure, el primer que va fer Amazon després de la Dana va ser provocar l'eixida d'un parell de persones que estaven en el govern i a veure si funcionava. No va funcionar. Se li ha assenyalat a ell com a responsable en raó. I la veritat és que ara, tras la dimissió, jo no sé si ha sigut un cap de turc intencionat. Jo pense que el PP li haguera agradat, interessat, que no haver fet falta, Mm. però una vegada ja era inevitable, se l'han llevat i ja pues, intentem passar pàgina com si tota la resta de l'executiu valencià no fos exactament el mateix. Mm. Però sí, s'han intentat Okey. llevar les mans i dir que ja està tot
quines responsabilitats polítiques voleu més i ja se n'ha anat Amazon. Sí que és un poc la personalització o ultrapersonalització política que vivim en aquests temps, no? On sembla que una persona és la que dirigeix tot, quan realment Sí, hi ha un equip darrere i això, òbviament, afecta. Està clar, està clar. sí, Natàlia, exacte. Bueno, parlant d'escurrir bultos, entrem en la crisi de l'habitatge. Per ubicar-nos un poc, quins actors socials i econòmics tens en el centre d'aquest camp de batalla valencià? Pues, hombre, els més obvis, no? Els rendistes, que hi ha diferents tipus, no? Hi ha de grans propietaris, de xicotes propietaris, hi ha grans inversors, que sobretot també estrangers, que venen aquí, per exemple, al Cabanyal, n'hi ha hagut durant els últims anys moltes grans inversions de capital estranger, el factor del turisme, que desplaça molta part del parc de vivenda cap al turisme, el lloguer de temporada, que dona grans rendibilitats, i les institucions públiques, que és un actor que sovint no es parla tant, que al final és el que ha fomentat aquest model econòmic i moltes vegades inclús gent part interessada, com és el cas de la ministra de Vivenda, que tenia, no sé si 7 o 8 vivendes. Mentrestant, pues, ahí està, legislant sobre vivenda. I per últim, els inquilins, que són pues, els grans oblidats, que pues, són els quals els interessos estan veient cada vegada més perjudicats i ahí estem, sofrint. I bueno, en el debat este de habitatge com a negoci o necessitat, com es presenta en un context en què les polítiques públiques estan basant-se en promoure el mercat d'habitatge, en ajudes al lloguer que són aprofitades pels rendistes. Com està aquest debat? Bé, a veure, pues, en auge, no? Jo crec que en un sistema capitalista com el que tenim és innegable que hi ha d'haver cert incentiu econòmic per als actors econòmics per a que puguen tenir de certa rentabilitat. Ara bé, això no implica que les administracions públiques hagin de donar carta blanca per a que es puga especular sense ningú tipus de control i sense, vamos, que siga un benefici econòmic no vol dir que tingues que tindre una rentabilitat del 50%. Pots tenir una rentabilitat del 5%, del 10%, etc. I jo crec que les institucions han deixat carta blanca per a que es faça el que volguera a les persones interessades. I Jo crec que sí, no, digues. O sea, anava a preguntar-te per l'opinió pública perquè tinc curiositat de saber com penses que està calant açò en la societat, perquè trobo que per una banda el tema de l'habitatge està sent, igual que ha passat en la Dana, la primera vegada que moltes persones hauran eixit al carrer a lluitar, mm, i alhora també estem en les xarxes en un moment de molta desinformació, de molt de finance bro, venent que estàs molt prop de ser propietari quan estàs més prop de ser un qui ocupa. sí. Jo crec que n'hi ha moltes coses a analitzar ahí. Hi ha certes persones que tenen un discurs crític en el govern, evidentment, i que analitzen el descontent contra el govern per no estar fent lo suficient. Després hi ha també les crítiques que diuen que el problema és d'excés de regulació. No sé, que s'ha de liberalitzar el sol, no? Encara que augmenten els preus de vivenda en llocs on la població es redueix, però bueno, per a ells el problema és que no es construeix suficient, el qual és veritat, s'hauria de construir més vivenda pública. I llavors, no sé, jo penso que la ahí, inacció... Òscar, perdó que Sí. t'interrompisca. Ahí està l'antropòleg Jaime Palomera de Catalunya, que porta tot el tema d'habitatge i més, i parla de precisament un dels mantres que se repeteix molt de la construcció, no? De que fa falta construir més i d'augmentar l'oferta i tal. Però realment, quan tu vas a l'històric i veus quan se construïa més vivenda a nivell estatal, a nivell d'Espanya, va ser durant la bambolla i els preus no paren de Mm. pujar. És a dir, s'anava construint cada vegada més i més vivenda, però els preus no deixaven de pujar. Aleshores, és un mantra que se repeteix molt, també, el tema de que cal construir més, però la realitat és que si tu construïsses
però no limites els preus, si no regules aquest mercat, és impossible que la gent que no té casa pugui accedir, perquè al final qui va accedir a ella és qui té aquest capital inicial per a poder entrar, no? I en l'etapa de govern Aznar, per exemple, que s'ha construït també alguna vivenda pública, la condició era que després, a cap d'una sessió d'uns anys, se tornarà al mercat privat i, per tant, aquesta gent que havia accedit a aquesta vivenda poguera vendre-la per molts més diners. Jo crec que ahí està la clau, no? Que a millor sí que pot faltar algo d'habitatge, però sempre des d'una regulació clara per a que això no pugui passar com va passar en 2008, 2007, 2004, en aquesta època. Sí, no, tota la raó. O sea, jo crec que o sea, quan se critica la inacció en el tema de construcció, se critica de... O sea, una cosa és dir que s'ha de construir, que la construcció és la solució, no és la solució. Com has dit tu, durant els 2000 és on quan més es va construir és quan més especulació i quan més preus van augmentar. No és únic. L'únic que quan jo parlo de la construcció, jo el que reclamo és que es faci construcció de vivenda pública Correcte. i que no passi com ha passat en anys anteriors, que, com has dit tu, doncs als 20 anys tu ja la podies vendre o als 15 anys i triplicaves el preu d'inici d'una UPO. Això és el que no s'ha de fer, no s'ha d'especular amb vivenda pública tampoc. Bé, ja l'últim que teníem d'este bloc és cap a on s'està canalitzant aquest malestar de la crisi d'habitatge. Pues cap a l'antipolítica, bàsicament. Quan una de les coses més essencials en la vida, com és tindre un sostre en el que viure, és cada vegada més difícil i veus que pues, la política no fa res, o fa ben poquet, o fa ajudes als rentistes, com és la nova proposta una altra vegada de Pedro Sánchez, de reduir, no de reduir, de llevar l'IRPF per als beneficis del lloguer. Pues, el que fa és crear antipolítica, crear una animadversió cap als polítics de tota índole com a pues, grup monolític i afavorint moviments populistes d'extrema dreta com Alvise, Vox o altres. Ahir recomanem, com no, el nostre capítol de la dana i l'antipolítica, que farem amb la politòloga Ana López, i que traguem també el CIS València, on parlàvem d'aquest malestar, no? De com se generalitzava. No només en el tema d'habitatge, perquè jo crec que l'antipolítica és bueno, pues, un mare magnum de malestars, no? Que se va canalitzant cap a pensar que tots els polítics són igual i que tots estan amb els mateixos interessos. El següent bloc que volíem parlar amb tu, Òscar, ho hem fet un poc off the record, és el tema d'Apunt, que ha sigut també un tema de cabdal, bàsicament, este any 2025, i hem vist moltes qüestions, no? que anem a comentar. El primer que volíem comentar-te, això sí, és tu creus que les televisions, i Apunt en particular, continua sent un actor rellevant per a configurar l'opinió pública valenciana o ja estem en una altra època en la que les televisions pues, ja no tenen tant a dir? Jo crec que és un actor molt important, no sabria si dir-te el més important, perquè ja la red d'actors mediàtics és molt diversa, està molt diversificada en redes socials, sobretot, però jo crec que és molt important a l'hora de vertebrar una identitat col·lectiva en un territori, tindre un mitjà de comunicació propi, regional, que parle la teua llengua, que parle dels teus problemes, que parle de les teues festes, que parle de les teues tradicions. Jo penso que és molt important i és molt recalcable, per exemple, el significat que va tindre per als valencians la sèrie de l'Alqueria Blanca, perquè això és un exemple de la importància a l'hora de crear una identitat col·lectiva, de la importància d'un mitjà propi. Totalment. Sí, ahir també una de les coses que s'han vist este any és les crítiques de treballadors i treballadores de la casa, que això és una qüestió que, diguem que abans del tancament de Canal 9, de 2014, era difícil de veure, no? Segur que n'hi havia manifestacions, segur que n'hi havia protestes, però jo crec que aquest punt d'inflexió del tancament de la radiotelevisió pública valenciana de 2014 va ser fonamental per a que més gent prenguera aquesta reivindicació com a algo important de cara a fer, no? En casos semblants.
I això ho hem vist ara actualment també amb algunes manifestacions, algunes comunicats que han fet des de la pròpia redacció, on han comentat doncs, que hi ha censura, que hi ha qüestions de manipulació política, no? I mediàtica. Com creus que està afectant això a la ràdio de televisió pública valenciana actualment a punt? Com creus que aquestes mobilitzacions dels treballadors poden afectar el panorama dins de la casa? Home, jo crec que és un símptoma que les coses s'estan fent molt malament, eh, però jo crec que és molt important que les veus dissidents que es neguen a que es produïsquen pues, un perjudici en els mitjans de comunicació propis, jo penso que no s'han de callar, jo penso que és molt important la seva lluita, la seva rebel·lia, perquè si no l'alternativa és que es convertisca en un Telemadrid 2.0 i una telepropaganda. Lo qual ja s'han vist alguns exemples i ja en el passat, abans de que està encara a punt, ja el Canal 9 tenia moltes deficiències a nivell informatiu. Llavors, pense que és difícil el seu paper dels professionals, però que ojalà no desistisquen i donen la cara allà on puguen. Mm. És complicat i diferent, no?, respecte a l'àmbit privat, on una vaga pues, pot implicar moltes coses, protestar contra el teu cap pot implicar pues, un acomiadament, d'alguna manera, i així, en canvi, és com que de vegades costa un poc més, no?, arrencar en el sector públic, quan potser tindríem més garantia de poder fer aquestes protestes. Però bueno, tot això sí que s'ha vist bastant mobilització interna, no?, i també hi ha molta gent que se n'ha anat o directament ha denunciat això i se n'ha anat. Una altra cosa que volem parlar amb tu, Òscar, és el programa que quan plantejarem este debat, esta tertúlia, este capítol de Sentit Comú, doncs estava en viu i estava, pues, no sé si portava 2 o 3 programes. Ara està cancel·lat. És el programa de Toni Cantó, no? El debat. Sí. I aquest programa en el que han tingut diversos zeros, percentatges de zero tècnic d'audiència, però que no obstant això va estar uns mesos, no? O sí, no sé si uns mesos o unes setmanes llargues, pues marcant l'agenda o intentant marcar l'agenda i posant a debatir qüestions que no són, diguem, problemes, no? És com plantejaven un problema a ells i posaven a debatir a la gent, no? Com per exemple la qüestió del valencià en les aules o de si el feminisme està en crisi i demés. Com veus això? Com creus que este programa ha afectat i com veus la figura de Toni Cantó des de nivell polític o politològic, que segur que tens alguna visió ahí? Pues, bueno, en primer lloc, dir que no l'he vist, ¿vale? Perquè és tentador a vegades un exercici d'autoflagel·lació, és posar-se a veure aquest tipus de coses, però bueno, el fet de que li donen un programa a una persona com Toni Cantó és un insult als valencians, una persona que venia d'UPyD, després Ciutadans, després Partit Popular, després el xiringuito de l'oficina de l'Espanyol i ara un programa en el que ha durat pues, 2 telediaris perquè és que no li interessa a ningú, no té ni gràcia ni res intel·ligent a aportar. Llavors, a què ha vingut? A que li donaren un favoret més? Vull dir, és un insult, realment. Ahir, I m'alegre que se n'hagi acabat ja, la veritat. de tota manera, Toni Cantó també va estar participant en la televisió esta que se munta Marcos de Quinto, que també era Ciutadans, Sí, no sé si era vicepresident o viceexecutiu o una cosa així de Coca-Cola a nivell espanyol, i sí. bueno, també va tancar, no?, aquesta televisió. Eh, però, clar, ells estan molt empenyats en el tema de la batalla cultural, no? I per això el tema mediàtic també està ahí. Això, creus que estem en aquesta època, no?, de batalla cultural i de conquerir d'alguna manera mitjans de comunicació? Sí, sense dubte. El que passa és que jo crec que n'hi ha persones que ho fan millor i hi ha persones que no. Toni Cantó és una persona, en el meu, per al meu criteri, cutre, en aquest sentit. No té res dins de la batalla mediàtica no té res a aportar. Fa copies i pegues de discursos d'altres persones, però no té res intel·ligent a aportar dins d'aquesta dreta alternativa. Però sí, és un intent més d'aportar pues, un poquet de fango, no?, en esta batalla cultural, marcar l'agenda, com bé has dit, que es parlen de certs temes com si foren hegemònics o problemes hegemònics i, i intentar desviar l'atenció dels problemes reals de la gent, la veritat.
Natàlia. Total, i bueno, abans d'entrar en l'altre bloc, simplement dir que em pareix que forma part d'esta estratègia de deteriorar el mitjà de comunicació públic regional perquè a on va un mitjà que està sent controlat per gent que ni tan sols creu en el concepte de tindre més autonomia, de tindre un mitjà de comunicació que represente, que construïsca. Vull dir, al final, si aquestes persones són qui prenen el control d'això, no pot estar abocat a res més que no siga el deteriorament. Exacte. I bueno, I pues ja que entrem. és una persona, un segon, que és una persona que està en contra del malbaratament dels diners públics i està tota la vida cobrant Exacte. dels diners públics. Vull dir, jo crec que N'hi ha està fent el cavall de Troia. Exacte, em pareix que entren en una paradoxa que, pel viatge ja si poden deteriorar-lo bé i si poden, colar missatges, pues encara millor. Però bueno, ja estem comprovant que la gent no s'ho està tragant. Sols esperem que jo crec que en el moviment dels treballadors ja ha sigut una gran diferència respecte al que va passar en Canal 9 i en sort es desplaça el tema dels mitjans de comunicacions valencians abans de que es perga potser a les xarxes de repent per la banda dels professionals, no sé cap on anirà això. Sí. Bé, i ja entrem en les protestes palestines, acampades, manifestacions, boicots. Què ha aconseguit la mobilització ciutadana? Pues jo diria el següent, clar, que ha aconseguit poc alhora que molt. Vull dir, realment, el poc que s'ha aconseguit ha sigut gràcies a les mobilitzacions a València, a Madrid, a Berlín, a tot arreu del món. S'ha aconseguit poc perquè se continua en el genocidi, se continua en la neteja ètnica, amb amb l'usurpació de terres al West Bank, que no em surt ara la paraula, eh, com se deia en West Bank. Cisjordània, no? Hòstia, sí, vale, perdona. I res, s'ha aconseguit poc, s'ha aconseguit les pressions populars, l'efecte de la flotilla, va aconseguir que es parlara molt del que està passant a Palestina i que s'aconseguirà un aturament de l'escalada bèl·lica, entre cometes, però bueno. Però sense aquesta mobilització, jo pense que el que haguera ocorregut és una escalada que haguera acabat amb moltíssimes més persones i una acceleració del procés brutal, més brutal del que ja ho és. Total, i ho veiem també en esta consciència contra el genocidi que vota també cap al camp de les arts, els festivals de música, per exemple, i de l'esport, com la concentració en el Roig Arena. I això ens porta a la pregunta de tot és política? Sí, jo crec que sense cap dubte tot és política, pese a que hi hagi persones que no ho vulguin veure o que vulguin mirar a un altre costat només perquè no estan d'acord en que se'ls moleste quan estan escoltant música o veient un partit de futbol. Tot és política i ho vam veure quan amb l'agressió de Rússia a Ucrània, als 2 dies es van aïllar políticament, culturalment, esportivament, de tots els jocs. Ara bé, quan se parla de fer lo mateix amb un actor que està cometent un genocidi, ahir ja no es pot relacionar tot amb la política. Jo penso que és hipocresia. Total, i jo crec que este èxit de les protestes, més enllà de que els canvis podrien haver sigut encara millors, les demandes que es fan des de les mobilitzacions són molt més grans de lo que s'està executant, però està calant, igual que estem veient que en el tema de la Dana, moviments que van molt de baix cap a dalt i que no estan aconseguint lo suficient, però ho estan aconseguint i és de les primeres vegades en molt de temps que estem veient que la mobilització està tenint una conseqüència directa i que ixos discursos de la taula de Nadal de això no serveix per res, crec que ja feia molt de temps que no passava i que per fi podem dir: "Mira, pues sí que està fent". I gràcies a la gent que està eixint al carrer, estan fent cosetes. Açò, este èxit, relatiu, és un canvi generacional, un nou internacionalisme o una combinació de factors? Pues jo no sabria dir-te canvi generacional. Internacionalisme jo pense que és una senyal d'internacionalisme. L'únic que pense que venen anys de més replegament a l'estat-nació.
ja veurem, però és molt important que des de moviments progressistes, d'esquerres, s'intenta sempre apostar per aquest internacionalisme perquè és l'única forma d'evitar altres conflictes geopolítics internacionals com els que van ocórrer a la primera meitat del segle XX. Després, sí que em pareix important assenyalar el canvi generacional en la gent jove en un sentit de gènere, perquè si veus enquestes d'interès per el que està passant a Palestina, veus que les dones tenen un interès prou igual a lo llarg de totes les generacions. En canvi, en els homes, la gent jove, els xavals joves, tenen un desapego molt considerable respecte a les persones, les generacions més adultes o més grans. Llavors, ahir sí que hi ha un anàlisi a fer entre els homes, entre la gent jove, perquè és preocupant aquesta diferència que està havent entre les joves i els joves. Que curiós, jo no tenia ni idea d'aquesta anàlisi de gènere. Que és una qüestió que, a banda, també se manifesta molt en la intenció electoral. Aquesta bretxa de gènere de l'extrema dreta, de com els xavals jóvens, com diu Òscar, se'n van molt més a votar a l'extrema dreta en tots els països, però així també. Sí. I les dones, en canvi, les xiques joves ho tenen molt més clar. Per a passar al següent bloc, anem a posar un poquet en context a l'audiència. És la votació pel valencià als centres educatius i recordem que entre el 25 de febrer i el 4 de març la Generalitat Valenciana va organitzar la primera consulta sobre valencià a les aules. Les famílies havien de votar la llengua principal, valencià o castellà, per a cada un dels seus fills matriculats en centres públics o concertats. Per què creus, Òscar, que el govern valencià posa sobre la taula esta disjuntiva a les famílies directament, als pares i a les mares de xiquets i xiquetes? Bueno, jo crec que és una forma de legitimar un canvi que volien ells realitzar, que és llevar-li pes al valencià, bàsicament. És la forma de legitimar i no clavar-se en problemes. Problemes perquè alhora este canvi no l'ha fet el Partit Popular, l'ha fet les famílies. Llavors, tu, les teues mans estan netes. Li dones, utilitzes la democràcia, és una cosa que s'ha utilitzat moltes vegades també per partits de l'esquerra en política interna, fer enquestes participacions internes per a legitimar les teves decisions quan tu ja la tenies presa. Jo crec que este és un cas Les d'això. consultes, no?, a la militància. Sí, les consultes a la militància, com a vegades des de líders pues, es potenciava una de les dues opcions ja. Jo crec que és un cas. Es volia prendre una decisió que és llevar-li pes al valencià i llavors, com això és un conflicte territorial i polític important, prendre aquesta decisió de forma orgànica per el Partit Popular, pues, es decideix per aquesta opció, penso jo. Però en aquesta lògica la jugada és prou mal per als seus objectius, diguem, no?, de raconar el valencià, i el 56% dels centres triar majoritàriament el valencià, 56%, proporció que s'incrementava fins al 65% quan miràvem els centres públics, no els concertats, sinó els públics. Què creus que ha significat això en termes, diguem, sociològics, identitaris o de mobilització i polítics per a aquesta gent que ha estat defensant el valencià i que també s'ha manifestat a favor de València? És una victòria molt important, diguem. Yo no sé si es una victoria. Desde luego que lo que no es una derrota. Jo pensé que el Partit Popular pensava que els resultats serien millors en la seva lògica, però tot i que el valencià ha guanyat, entre cometes, no? Majoritàriament en l'enquesta, en la consulta, jo crec que suposa una pèrdua de facto de la importància del valencià i que suposa una divisió en varios esquemes, en varios ejes, ¿no? En el interior del País Valencià i la costa, el nord-sud, no? A Alacant es parla molt menys valencià i pues, així estan els resultats. També una vertent de classe, no? Els centres públics, centres concertats, també molt important, les persones autòctones, no? I les persones migrants, que d'esta forma es queden excloses moltes vegades de parlar valencià, d'aprendre la llengua, d'arrelar-se al territori. I jo crec que sobretot dificulta
més la possibilitat d'existència d'una identitat col·lectiva més àmplia, creant una bretxa entre uns i altres. Separa, al final. Però ha sigut sorprenent, no? Jo me va sorprendre el resultat, i 60, ja vos dic, 65% en els centres públics i C56 en el general. Més enllà de les comarques valencianoparlants, jo crec que això ha sigut prou sorprenent. Sí, sí, no, això sí. També parlant amb algunes companyes que tenen ja fills, em contaven com persones migrants inclús havien votat valencià perquè no volien autoexcloure's. Al final, jo Clar. per exemple, quan estudiava a l'institut, la meva classe era de valencià, els meus companys que estaven en castellà, pues, era evidentment una classe en persones migrants de tot arrel, entonces al final exclous un grup que té més problemes socioeconòmics i també la diferència educativa es nota. Que pues, algunes persones també han votat en aquesta clau, potser. Totalment, molt interessant el tema dels eixos, no? Migració, classe, comarcalització fins i tot, en fi, molt interessant. Natàlia? Sí, no, i total, això que acabes de dir em pareix molt interessant perquè també durant la campanya esta de València sí o no, s'ha vist esta trampa de la funcionalitat de la llengua en discursos molt capitalistes sobre una lògica que no té res que veure en la productivitat o en lo funcional o no funcional, a banda de que ja s'ha demostrat que sí que és funcional saber valencià en tots els sentits, però no era necessari tampoc entrar en aquest tipus de narratives per a ficar en valor un dret que realment no ha de debatre's, no? Molt interessant. I bé, 2026, ja estem ací. Què esperar com a valencians? En el panorama actual, quin és el principal repte social, no només polític, que veus per al 2026 al nostre territori? Pues bé, jo penso que són problemes també transversals en gran mesura a la resta del territori nacional. Eh, en gran mesura, sí, estem més afectats per l'habitatge. Vale? Jo soc de Picanya i estic exiliat econòmicament a Paiporta per l'augment dels preus de la vivenda en Picanya, que són desorbitats. Eh, I és, per exemple, de ressenyar que València és un dels, si no el que més, regions d'Espanya que més ha augmentat el preu de la vivenda en els últims 5 anys. Sí, és veritat, dels que més. En els últims 5 anys, o sigui, me'n recorde quan em vaig independitzar que els preus eren o els meus companys a la universitat, 120 euros una habitació i ara, vamos, 20 euros és on guardes l'escova. Però, bueno, altres qüestions serien l'empobriment de les classes populars, que ve també en gran mesura relacionada pels preus dels habitatges, que està espentant a les persones pues, a viure cada vegada menys, i l'augment de la xenofòbia i el descrèdit de les institucions polítiques, econòmiques, acadèmiques, que una altra vegada és algo transversal, no només a Espanya, sinó a nivell internacional inclús, i jo crec que en la Dana s'ha vist molt això, com doncs, certs actors han intentat desacreditar per complet totes les institucions, totes les persones professionals, no ja polítiques, no? Que puc entendre més, sinó fins els professionals de l'EMET. Ja s'ha polititzat absolutament tot. El tema del tirar la roba que deien, no? Que Sí. l'Ajuntament d'Alfafar està tirant la roba que està donant tota Espanya. Dius, en sèrio? Però bé, jo crec que a Espanya, a València, és primordial un canvi de model productiu, de canviar per fi, després de 40 anys, de model de turisme a un model basat en pues, més industrialització, aprofitar les grans universitats públiques que tenim aquí. Total, no ho hagués pogut dir millor. I bueno, ja hem donat algunes pistetes, però per acabar, més en perspectiva política, quins 2 o 3 termòmetres hauríem de vigilar en 2026 per entendre cap a on va la política valenciana? Per enumerar 2 o 3. Jo crec que l'habitatge, com he dit ja abans, no me vaig a centrar en este punt. També molt important els canvis polítics. Hi ha una lluita entre PP i Vox molt important, que no sé com
com acabarà, i també la lluita interna del Partit Popular, perquè abans de la dimissió de Mazón estava, per exemple, els partidaris de Camps, una altra vegada, alçant la bandera i amb molta força i amb molt de suport. També el conflicte electoral entre PSOE i Compromís, i ja dels altres moviments d'esquerra ja ni parle perquè no se sabrà si entraran o què. Bueno, ahí n'hi ha un lío important. Però sobretot la política al carrer. Jo crec que és important en dos aspectes. L'augment de moviments reaccionaris que n'hi ha que tindre en compte i també l'augment, ja en caràcter més positiu, dels moviments emancipadors i d'organització popular, com per exemple els sindicats d'habitatge, el sindicat d'inquilines, jo crec que també els sindicats de barri que estan, jo crec que guanyant força. Jo crec que hi ha que ser positiu en aquest aspecte i proposar i impulsar aquest tipus de moviments. Jo crec que estos seran claus. És una lluita d'actors oposats, però jo crec que s'ha de ser positiu i animar a la gent a participar. Vinga, tant de bo que sí. Òscar, tenim una pregunta dels nostres socis, com és habitual. Sabeu que la comarca Associació Divulgativa de Ciències Socials és una plataforma que està integrada dins de la comarca científica, de la qual pues, la gent que ens escolta se pot fer sòcia, i ens envia Carles una pregunta que te la passem ara, ¿vale? Hola, politólogo. Una pregunta. Quin creus que va ser l'impacte de la gestió de la Dana en relació a la intenció de vot en les comarques que no varen ser damnificades, és a dir, en les comarques castellonenques i alacantines? Vinga, gràcies. Pregunta dificileta, eh? Sí, bastant. A veure, jo diria que és difícil de saber perquè tampoc he vist jo enquestes que filen tan prim a nivell més local. El que sí que hi ha és una clara diferència en l'efecte que ha tingut sobre el PP en València i tant Alacant com Castelló. Ha sofrit molt més a València per raons evidents. Ha baixat també a Castelló i Alacant. El que passa és que jo penso que conforme s'allunya una persona del sofriment, l'impacte sempre és menor. Si no, el Partit Popular haguera sofrit també a la resta d'Espanya i no ha sigut així. Llavors, jo crec que l'estratègia és oblidar-se de la Dana, no ha passat res, ja el responsable ja no està i llavors l'efecte que ha pogut tindre tant en Castelló com en Alacant jo crec que es va veure minimitzat completament d'aquí poquet. I a les pròximes eleccions ja no es parlarà pràcticament, jo penso en aquestes regions. Quina memòria, tenim en algunes ocasions. Memòries selectives i bueno, molts temes damunt l'agenda que sempre acaben solapant. Per al tancament, Natàlia, si vols començar tu. Bé, pues ja saber quin paper poden jugar les ciències socials per avançar-nos als canvis que venen, que ja hem parlat també d'enquestes i la importància i tot això. Pues jo sempre crec que és molt important, molt més del que sempre acaba sent. En les ciències socials jo crec que estem en un món on, més enllà de que s'està desacreditant tota institució, tot el món acadèmic, des de les redes socials, en un vídeo de TikTok ja saps més que una persona que porta 2 doctorats. I jo crec que en el cas de les ciències socials sempre ha sigut més preocupant perquè tot el món pot parlar de la seva vida i pensant-se que sap des de la seva realitat pot observar l'objectivitat de la societat, de la realitat social. Llavors, jo penso que s'ha de fer un treball d'educació a gran escala sobre la importància de les ciències socials per a que s'entenga què són les ciències socials, que no són ciències ideològiques, que són ciències sèries i que tracten d'analitzar coses complicades, que van més enllà del sentit comú que la gent sol tindre.
Completament, i crec que en la Dana també s'ha notat un muntó quan ningú sabia de ai, això és de competència d'aquí, però qui anava primer i qui anava després, i jo ahí tirant dels apunts de ciències polítiques. No, mira, és que primer toca este, després toca este, i això no vol dir que siga funcional, i per això també hi ha alternatives. I total, s'ha de, sobretot en un context de desinformació, es necessiten menys crítiques. I igual que es pot recurrir a professionals especialitzats, com pot ser en ciències de la salut, per a aquests contextos també s'ha de saber recurrir als científics socials. Exacte. Qualsevol diria que has escoltat alguna volta un podcast de la comarca científica, I la importància de ciències socials. Òscar. Bueno, el treball que feu és molt important, jo penso, Mm. a nivell acadèmic, regional, de veritat, enhorabona. Moltes gràcies. Això intentem. Òscar, solem intentar acabar perquè parlem de qüestions que són greus o que ens afecta al dia a dia, com el tema d'habitatge, com el tema del valencià o de les protestes palestines. Intentem acabar sempre en una nota positiva, pensant en utopies, etc. Val? I aquesta és la secció que hem titulat Sin latigazos, on els que ens veig en este capítol per YouTube podran veure la miniatura ara mateixa. Però en este capítol, que a més l'hem titulat Adeu 2025, Hola 2026, i en el que hem parlat en l'editorial de que és de sentit comú, o hauria de ser de sentit comú ser optimista respecte al futur, tenim també un vídeo que s'ha de fer mirar en aquella època d'un reporter un poc troll que anava per ahí entrevistant a personatges valencians. S'ha pagat el puro, que és que... Què passa? Està tot molt mal. Està tot molt mal. Molt mal està tot. Està tot molt mal. No volem acabar en aquest missatge. Vale, volem acabar en un missatge positiu i volem pensar en aquestes utopies o aquests horitzons de futur que dibuixem i que aspirem com a societat, no? Pues una societat més igualitària, ecologista, de justícia social, no? Que respecte els límits naturals del planeta. Què creus o cap a on creus que hauríem d'anar en este 2026 per a fer un passet cap a aquesta utopia? Bé, jo en primer lloc pense que és molt fàcil perdre's en la desesperació i en el pessimisme. Tot el món ho fa. Jo he plorat algun dia pensant en com està la situació. Però al final res està escrit i la història la fem nosaltres i la desesperació només du a la immobilització, a quedar-se paralitzat. Llavors, jo pense que hem de continuar lluitant i jo penso que una de les direccions en les que hem d'anar és en la de tornar als carrers, no a mobilitzacions, que també, sinó a socialitzar d'altres formes, a fugir de la individualitat del dia a dia en el que se'ns espenta, en l'aïllament social que persones de totes les generacions estan sofrint. Penso que hem d'intentar apostar per organitzacions de barri, organitzacions socials que arrelen les persones al territori i organitzacions de classe com sindicats, com els sindicats d'habitatge, com els sindicats de treball. Jo penso que hem d'anar en aquesta direcció i proposar alternatives que regulen tant l'àmbit del treball com l'àmbit cultural com l'àmbit social. Hem d'intentar no regular d'una forma jeràrquica, sinó horitzontal i comunitària. Doncs crec que ens quedem en aquesta idea utòpica per a 2026. Tant de bo tinguem un 2026 millor que el 25 i Òscar, moltíssimes gràcies de veres per acompanyar-nos en De Sentit Comú. A vosaltres, moltíssimes gràcies per tindre-me i convidar-me. Adeu. Adéu.